Hola, benvinguts al Vies Verdes. Avui us proposem una ruta que ens durà des de la Garrotxa fins al cor del Gironès, des de les zones volcàniques fins a la riba del Ter i les deveses de Salt i Girona. Concretament recorrerem una de les dues parts de l'anomenada Ruta del Carrilet, la que uneix Olot i Girona. Aquesta ruta, que amb 54 quilòmetres és la més llarga de la província, destaca per la seva diversitat paisatgística i natural, i amb un desnivell que no supera l'1,5% ens permet gaudir d'una diversitat de paisatges molt gran sense haver de fer un gran esforç físic. De ben segur que la bellesa d'aquesta ruta acabarà d'animals que encara no s'hagin decidit a agafar la bicicleta. Però bé, abans de començar, anem a fer un repàs per la història d'aquesta ruta del Carrilet. Per trobar l'origen d'aquesta ruta hem de viatjar fins l'any 1887, quan nasqué l'anomenat Tren d'Olot, un complex ferroviari que havia de servir per unir les terres de l'interior amb les de la costa. Des de la capital de la Garrotxa fins a Girona es van desplegar un total de 55 quilòmetres de via estreta, que van entrar en ple funcionament a partir de l'any 1911. Aquest tram de via iniciava el seu trajecte a l'estació d'Olot a 440 metres per sobre el nivell del mar. La via s'enfilava llavors lleugerament fins als 558 metres del túnel d'en Bas, el punt més alt del recorregut, des d'on s'iniciava un suau descens que el conduïa fins a l'estació de Girona. Amb el pas dels anys, el tren va anar caient en desús. Finalment, l'Estat va preferir abandonar definitivament l'explotació de la línia l'any 1969, 58 anys després de la seva inauguració. Després que la via quedés completament abandonada, l'any 1991 es començà a parlar de recuperar el traçat de l'antic tren en forma de carril bici. Així, després d'uns anys de durs treballs de condicionament, es va inaugurar aquest tram de via verda el 25 d'octubre de 1997 amb una gran bicicletada popular. Aquesta via verda representa un tram ideal tant si el recorrem en bicicleta com a peu. Gràcies a les seves millores en el manteniment de la ruta, amb nova senyalització, ponts i branes, la fan perfectament apta per gaudir-la amb la família i també per les persones amb mobilitat reduïda. Un dels grans atractius d'aquesta via, a part del seu interès paisatgístic i natural, són els grans pobles que podem anar trobant al llarg del camí. Una bona manera de conèixer-los és amb la guia de les Vies Verdes i si volem conèixer informació complementària també podem adquirir la guia Els secrets de les Vies Verdes o buscar informació a la seva pàgina web, viesverdes.org. Olot, la ciutat on comencem el nostre recorregut, representa també una visita obligada pels amants de la natura i l'arquitectura modernista. Si per alguna cosa destaca Olot és per trobar-se dins el parc de la zona volcànica de la Garrotxa, i és que si bé pels olotins viure rodejats de volcans forma part de la seva quotidianitat, per la resta suposa un tret més que sorprenent. Són 4 els volcans que s'emmarquen dins els límits de la ciutat, dels quals destaca el Montsecopa, que s'alça al Pla d'Olot, integrat plenament al nucli urbà de la ciutat. L'entorn natural d'Olot també ens ofereix més enllà de la seva zona volcànica racons únics com la Fageda d'en Jordà o la Reserva de la Moixina, declarada Reserva Natural d'Interès Geobotànic. Una zona humida de gran riquesa, la bellesa i harmonia del qual ha servit d'inspiració a nombrosos poetes i pintors. Olot també obsequia el visitant amb un ric patrimoni cultural del qual destaca l'arquitectura modernista que podrem descobrir seguint algunes de les rutes que ens proposa l'Oficina de Turisme de la ciutat que trobem al carrer de l'Hospici. Deixem, doncs, Olot enrere tot seguint el pas del riu Fluvià que ens acompanyarà a la nostra dreta durant part del trajecte. Poc després d'abandonar la capital garrotxina, creuem el Parc Natural del Bosc de Tosca, una zona de gran bellesa que es troba dins el Parc Natural de la zona volcànica de la Garrotxa.
El trajecte fins a les Preses, la següent vila que trobarem, és de només 4 quilòmetres. Si un cop arribats a la vila girem la mirada, podrem gaudir d'una vista de la silueta de l'Alta Garrotxa, que es distingeix amb un to més fosc de la serralada dels Pirineus que queda al fons. El camí de la Via Verda ens porta just al davant de l'oficina de turisme de les Preses, on, si volem, podem aprofitar per demanar informació sobre els indrets més interessants d'aquesta vila. Un d'ells és l'església de Sant Pere de les Preses, una estructura neoclàssica característica i reconeixible pels seus dos campanars, datada de finals del segle XVIII. De la mateixa manera, és recomanable visitar les ermites romàniques de Sant Miquel i Sant Martí del Corb, que s'alcen mig amagades a la Serra del Corb, una façana de cingles i rica foresta que supera els 1.000 metres. El punt més alt de l'entorn de les Preses, però, és el cim del Puigsacalm, una muntanya que amb els seus 1.515 metres domina el paisatge de tota la vall d'en Bas. Ara tenim amb nosaltres a Josep Planella, gerent de l'empresa ATMA, l'Agència de Turisme Mediambiental de la Garrotxa i responsable de l'Oficina d'Informació de les Preses. Benvingut, Josep. Moltes gràcies. Què creu que porta la Via Verda a una població com les Preses o a la Garrotxa en general? Bé, la Via Verda ha sigut com la repetició del que havia funcionat anys enrere amb el tren d'Olot. És a dir, és una via de comunicació que abans era per mercaderies i passatgers i avui en dia és una via oberta per transitar-hi a persones que fan des d'esport fins a coneixement del territori. En fi, és una via que repeteix la funció que havia fet, de comunicació. ATMA disposa d'un càmping, d'una casa de colònies i gestiona també el punt d'informació de les Preses. Quina ha estat la vostra evolució? La Via Verda ja ha tingut algun tipus d'influència? Bé, esclar, tot mena de mitjà ajuda a desenvolupar altres activitats. En aquest cas, a les Preses, del final dels anys 80, ja va desenvolupar un programa d'incentiu turístic, diguéssim, i va començar a desenvolupar això, uns equipaments per poder ser utilitzats, com era una casa de colònies, un càmping, una piscina. I la Via Verda va anar naixent junt amb aquests equipaments. No es pot dir que un fes créixer l'altre, però després ha sigut de molta utilitat, perquè molts d'usuaris del càmping i de l'hotelet que hi ha per allà i de les residències cases de pagès, la Via Verda hi juga un paper de prestació de recurs per a l'activitat, que és una activitat sempre molt agradable i que pot fer tot tipus de gent, no està limitat pràcticament. La persona o grup que vol recórrer la Via Verda, com ho pot fer per organitzar la seva sortida? Quins serveis ofereixen? Bé, nosaltres, com a empresa que es dedica, una de les seves aplicacions és sobre la Via Verda a donar-hi serveis, doncs fem tot el que es pot, és a dir, que fem des de lloguers de bicicletes fins a transport d'equipatges, transports de bicicletes recollides, organitzem sortides per diferents edats, en època escolar està molt utilitzada per escoles que fan la seva sortida sobre la Via Verda i d'aquesta manera coneixen part del territori, enriquint-se des de la comarca de la Garrotxa amb els volcans i la ciutat d'Olot i la vall d'en Bas, fins a conèixer com van variant les comarques en el seu recorregut de la Via Verda. Hi poden veure la Garrotxa, part de la comarca de la Selva, el Gironès, i prestació de serveis, això, amb edats des d'escolars fins a grups familiars i també amb grups estrangers que venen o bé per agències estrangeres o agències més regionals que els donem el recolzament que poden necessitar, des de bicicletes, transports, assistència amb avaries. Per tant, podríem dir que hi ha un client tipus o no? Bé, si anéssim sumant de tots plegats els que venen, quin és el client, quin perfil quedaria unificat,
potser el que quedaria unificat és de la persona, indistintament de l'edat, que li agrada fer un esport moderat, no necessàriament ni de risc ni de gran esforç, perquè és un traçat de molt ben fer, no? I que intenta o que aprofita aquest recurs de la via verda per descobrir territori i per conviure a vegades en grups d'amics o familiar. Vull dir que el perfil potser quedaria resumit amb això. A partir d'aquí és molt diversificat. L'entorn de les vies verdes de Girona és molt ric i variat. Això ho podem conèixer gràcies a la guia dels secrets de les vies verdes. Quin secret ens podria explicar? Bé, efectivament, en tot el recorregut de les vies verdes hi ha molta varietat i la gent que és d'un trosset d'aquest territori coneix aquell trosset, però el que fa el recorregut enter necessita aquesta ajuda, aquest suport, que últimament s'han publicat ja, jo diria, de les estrelles que hi ha en el recorregut, uns recursos a través d'una publicació, en aquest cas en forma de guia, i que en la nostra zona en concret jo hi destacaria el Parc Natural de la Zona Volcànica, que hi ha un recorregut paisatgístic i també d'interès geològic, que va per la Vall del Cor, la Fageda d'en Jordà i enllaça a Olot, i un altre que també enllaça una part molt bonica del territori, que és la Vall d'en Bas, però amb molt suport històric d'en Francesc de Bertallat, no? En la qual qualsevol d'aquests secrets té aquestes combinacions que fan que si tu els segueixes, evidentment surts enriquit per la teva vivència i per el que has conegut i après. Bé, doncs moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres, Josep. No hi ha de què, vosaltres. I ara seguim descobrint més coses sobre les vies verdes. Deixem enrere les preses i seguim el nostre trajecte per una llarga recta enmig del fantàstic paisatge de la Vall d'en Bas. Un bon punt des d'on observar aquests indrets excepcionals és l'àrea recreativa dels Xanacs, l'indicador del qual el trobem a uns 2 quilòmetres de les preses. Batejat com el mirador de la zona volcànica de la Garrotxa, ens permet gaudir d'unes vistes privilegiades dels Pirineus i les valls d'Olot, des de gairebé 900 metres sobre el nivell del mar. Poc després arribem a Sant Esteve d'en Bas, el poble més gran del terme municipal de la Vall d'en Bas. Aquest poble, emplaçat al cim d'un petit turó, destaca per l'excepcional entorn natural en què es troba. La Vall d'en Bas, una de les més boniques de Catalunya, ha estat fins i tot batejada amb el nom de la Petita Suïssa, per la seva gran bellesa paisatgística. Abans de continuar, podem aprofitar per estirar les cames mentre visitem l'església romànica del poble, emplaçada al punt més alt de la vila. Partim des de l'estació de Sant Esteve, tot seguint el camí que continua amb una pujada d'uns 2 quilòmetres que ens porta fins al Coll d'en Bas, el punt més alt del nostre trajecte a 587 metres. Cal anar en compte amb el fort pendent de la baixada. La vegetació que ens envolta en aquest punt del trajecte el converteix en un dels més bells i impressionants que trobarem. Immersos en l'espectacle natural que ens acompanya, els 10 quilòmetres que separen Sant Esteve d'en Bas de Sant Feliu de Pallerols, el pròxim poble a la nostra ruta, se'ns fan gairebé curts. Al sud de la Garrotxa i al bell mig de la Vall d'Hostoles, Sant Feliu de Pallerols s'emplaça entre el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa i l'Espai d'Interès Natural del Coll Sacabra, la qual cosa fa evident la bellesa natural del seu entorn. És interessant visitar alguna de les seves esglésies del poble, com la de Sant Miquel de Pineda del segle XI o algun dels castells que s'alcen al voltant del terme, com el de Puigalder, documentat des de l'any 1020. Sortim ja de Sant Feliu tot seguint el pas del riu Brugent. Després d'uns 2 quilòmetres, el camí s'endinsa en un tram frondós envoltat d'alzines i roures, des d'on podem contemplar les antenes de la muntanya de Rocacorba i el Santuari de la Salut, damunt un turó que ens queda a mà dreta.
Després de creuar un pont sobre el riu Brugent i haver recorregut ja uns 23 quilòmetres des d'Olot, entrem a les Planes d'Hostoles. Aquest poble aixecat sobre la colada de lava del volcà Traiter es troba al mig de la vall d'Hostoles. Al nucli del poble destaca el barri vell, plegat de carrers estrets que val la pena descobrir, així com els edificis d'estil modernista aixecats durant l'impuls industrial de principis de segle. Sortint de l'estació de les Planes, topem ràpidament amb una zona de pícnic ideal per aturar-nos a fer un mos i recuperar forces. Uns quilòmetres més avall creuem un llarg pont que ens marca just al punt on abandonem la Garrotxa per entrar a la comarca de la Selva. Després de passar pel baixador de la Font dels Capellans arribem a Mer, el primer poble selvatà al que ens endinsarem. Aquesta vila de pertinença selvatana però de vegetació garrotxina s'emplaça a prop de la desembocadura del riu Brugent al Ter. El nucli urbà de Mer s'estén al voltant de la vila medieval i el monestir de Santa Maria de visita obligada. Caminant pels carrers estrets del nucli antic topem amb la plaça de la Vila, una construcció de voltes arcades de gran bellesa. Arribats a aquest punt ja hem recorregut més de 31 quilòmetres, la qual cosa suposa que estem més o menys a la meitat de la ruta entre Olot i Girona. Aquí a Mer, on ens trobem ara, hem pogut gaudir de la visita de 6 dels 12 pobles que ens creuarem i és l'hora d'un merescut descans. Quina millor manera de fer-ho que aprofitant el renom gastronòmic de la vila, famosa per les seves galetes i els seus torrons artesans. I bé, després de fer contents els més llaminers, disposem-nos a tornar a agafar la bicicleta i seguir pedalant. Seguim el nostre trajecte deixant a Mer enrere i dirigint-nos cap a la Cellera de Ter, que ens queda